Hola bonics i boniques, soc Santi López i això són les píndoles del profe. La Gossa Sorda és un dels grups de música més coneguts en valencià i es va fundar a Pego. L'estil que predomina és l'ska, el rock, el reggae o el punk. Alguns dels seus integrants són Josep Nadal o Alexandre Seguí, entre altres, que apareixeran a la descripció del vídeo. Dins de la discografia podríem destacar discos com Saó, com L'últim heretge, tot i que hi ha més. O per últim, cançons ben conegudes de la Gossa Sorda serien Esbarzers, Camals mullats o Preferiria. Ara en tindreu una mostra a aquest vídeo. Salís a buscar la alegría, no siempre que acabe siempre en un carrer. Allí siento una melodía, arranque caña de caricia las bases. ¡Arriba! Que obrirem una altra forma de vivenciar la mentida. T'estimo. Jo tinc en ment una València on els carrers són de plata. T'estimo. Jo com pacient i que això retiraré fins que caigues. T'estimo. Hem obert totes les mendes, portos de les cases. Només, i si toca fugir, fugiré d'aquest món. Cridaré com un boig que només trobe força refugi. Caliu als teus braços, dormint sobre els teus pits. Preferiria Bé, espero que us hagi agradat. Ens veiem la propera setmana. Moltes gràcies!